Costa de la Xina. Coneguda com la fàbrica del món, la Xina està experimentant un gran desenvolupament, però el preu és enorme i l'estan pagant els i les treballadores. L'Organització d'Investigacions Danwatch, amb el suport de l'Organització dels Drets Laborals China Labor Watch i l'ONG SATEM, ha investigat les condicions de feina a 4 fàbriques xineses, que són proveïdores de multitud de marques internacionals, inclosa l'empresa americana Dell. They're not treated with respect, they're not treated as human beings. La investigació s'ha realitzat en secret i amb càmera oculta perquè la indústria electrònica és molt tancada. Cap de les persones treballadores entrevistades per Danwatch ha donat el seu consentiment per ser filmades, per por a futures represàlies. Li Jun va treballar d'amagat a Pegatron Corporation a Suzhou el maig de 2013. Per evitar posar-se en risc, el seu nom ha estat modificat. Durant més de 2 setmanes va menjar, dormir i treballar a la fàbrica. La majoria de les persones treballadores de la fàbrica són joves que han migrat des de les regions rurals cercant feina, però les condicions de feina són molt pitjors del que s'esperaven. Many young workers now get up in the morning very early, go to work and probably stay on the production line for 10, even 12 hours a day, just doing the same thing time and time again. 有相当多的岗位是在工作期间是一直需要站立作业的，那基本上如果他要工作12个小时的话，那基本上就是这12个小时是一直站着的，虽然中间有吃饭的时间，可以休息，但是时间很短，吃饭的时间就只能用于吃饭，可能没有更多的时间来休息。那边不好吗？差劲的要死，连洗澡水都没有，热水有时候根本都不够。啊，洗澡水都没有啊？是啊，人都排队嘛，然后排到最后都没有了，排到最后都没热水。我们那里还好，还有啊，就是烧开水的那个房间。Les persones treballadores viuen a dormitoris al recinte de l'àrea. Comparteixen habitació amb 8 o 10 persones més, edificis plens de gent, alguns amb més de 3.000 treballadors i treballadores. 其实他们在吃住条件都比较差了，比如说住的话，他们在宿舍的洗手间内，比方说在女工宿舍的，那我们计算过，平均每55个人才能使用一个厕所，在淋浴间呢，基本上是平均每90个人才能使用一个淋浴间，那这些设施是严重影响他们的生活和休息的。Shenzhen is quite an expensive city to live in by Chinese standards. That's why the workers have to do overtime. The minimum wage in Shenzhen is 1,600 yuan a month. That's certainly not a living wage. The average wage in Shenzhen is about 6,000. So there's still a huge gap between the two. Amb l'objectiu d'assolir un salari que els permeti viure, el personal es veu forçat a treballar massa hores extres arribant a les 300 hores al mes. Aquesta pràctica viola ostensiblement la llei del treball de la Xina, les convencions de la OIT i les pròpies normatives de Dell. Tot i les excessives hores de feina, les persones treballadores no arriben a guanyar més de 368 euros al mes. 那其实他们当然有很多一部分是没有满18周岁的，但是都满了16周岁。那在中国的法律规定，这是属于未成年工嘛？
那是应该是属于有特殊保护的，比如说他们不能安排他们从事夜班工作，不能进行加班，以及不能从事那个职业危害的岗位的工作。那但是这些学生进入到工厂里之后，和其他工人一样，并没有什么特殊的保护了。Les persones treballadores han d'aconseguir nivells de productivitat altíssims que són controlats pels supervisors de la fàbrica. They feel the pressure from their superiors just to produce their quota as quickly as possible and to do it with the highest quality as possible. So there's both demands for quality and quantity, and this really puts pressure on individual workers. 好多人呢，真是人山人海。 Empreses de hardware com Dell tenen la capacitat per controlar els costos de producció a la Xina. No obstant això, també haurien de garantir que els drets de les persones treballadores no són violats. Fins ara, i d'acord amb els seus propis comunicats, Dell ha estat focalitzada a vendre barat i maximitzar beneficis. Labour is not a huge component in the ultimate price that the consumer pays. Nearly all of that goes to the international brand rather than the supplier company. But ultimately, it is the consumer who's going to have to pay more. And obviously, it's management's responsibility to treat those workers with dignity and respect. And it's the responsibility of the buyer, the international brand, to make sure that the supplier company can do that. They are forced to exploit the workers just to meet the quotas that those buyers are demanding. La pregunta és, estan les administracions públiques i els consumidors preparats per demanar unes condicions dignes que acabin amb les violacions dels drets laborals al sector de l'electrònica?